La gimnàstica com a medicina per a tractar l'obesitat o la hipertensió infantil. A l'Hospital General de València funciona el primer laboratori d'exercici físic de tot Espanya. Així mesuren la situació física del xiquet per a posar-li un tractament personalitzat a base d'exercici. 3 cullerades de xarop al dia, les menjades i una carrera de 100 metres. Este podria ser un dels tractaments que ixen d'este laboratori d'estudi de l'exercici físic ubicat a l'Hospital General de València. És el primer que es crea a Espanya davant la necessitat de combinar fàrmacs i gimnàstica per a tractar obesitat, hipertensió o diabetis infantil. Estem fent un tipus de tractament que no té ningun efecte secundari, que és universal per a tots, i que si som capaços d'individualitzar, està clar que tenim la mà una de les eines més importants per a evitar el desenvolupament de l'obesitat, no només en l'època infantil, sinó previndre-lo a llarg plaç. Antonio, de 14 anys, ha tingut episodis de tensió alta des que va néixer. Cuando tuve al nene, también salió el nene que también tenía la tensión alta por mí y porque mi abuela también, mi madre también, de una familia todo hipertensos. És un dels candidats per rebre este tractament combinat, però primer s'ha de veure quina és la dosi d'exercici més adequada per a ell. Aparte de medir el peso, la talla y la composición corporal, también realizamos mediciones de presión arterial antes y después de realizar el ejercicio físico. Medimos también cuál es la fuerza del paciente. A la Comunitat Valenciana, un de cada 2 xiquets pesa més del que li correspon.